Bueno, aviam. Ja escalfat, va escalfadíssim. A veure, tenim aquest senyor, 24.2, la jefa i els minions, el Carles. Començarem amb la barra de 20, perdona, i peses de 10 quilos, i anirem posant peses de 5. I aquí tenim una de 10 per si fos falta, però la idea és anar posant les de 5. Allà també tenim 3 de 6. El clash el tenim. No es veu l'altura. 60. Bueno, ja queda clar que és pel cantó. És un clash robe. Ja queda clar que és el cantó de 60. I res, som-hi. És com vulguis. Com vols de terra, Sí. Com poses nats. Comences amb la barra. Comences amb la barra. 10. Com vulguis, de terra a dalt. 10. Vale. Aviam, compta enrere, 10 segons. 6, 5, 4, 3, 2, 1, gas. Un, Tira una mica més enrere. dos, És que te vas seguides, el carbó? 58. 10. Vale. 5 vèrtebres ja molt bé. Calma. Portes un minut. Encara no, 50 segons. Ara has de treure 8. Ara portes un minut. Sí. Va molt bé. Si no donessin massa distància. Va, queda un. Molt bé, Coro. Portes 2 minuts. Passarà 3 minuts quan no hauràs estat. Jo si veig que no són ni 60, si no em surt el 5 a la quarta i ara ja... Ves parada de dragues. Sí. 2 minuts i mig. Si és de 60, ara tots en Go jo no provaria. Tots en Go jo no No provaria. cal que vagis tan ràpid. Tens molt temps, tira la cava. Bueno, sí. 6 ara. Portes 3 minuts. No estàs ni a la meitat del temps. Bé. Intenta ajupir-te una mica, si pots. Pots parar, Agafa l'aire que vulguis. Pots ajudar
No, tens un minut i mig. Si vols parar un parell de vegades... I si vols parar, para. Queda un minut. Sí, sí, jo crec que et costarà més tancat. Bravo. Més tancat els braços? No, doncs tant no, Bueno, hòstia! Ja està. Molt bé! En queda 3. Fa un pes, fa per força. Queden 40 segons. Aquest feia una bèstia. És un animal. Allò un nano se't fa mal a morir. A mi em fa patir, Molt bé, tio. Deu, 5. 10, 5.